Hola de nou. Ara anem a treballar amb el nostre cos. Primera, important, un espai diàfan per poder moure's lliurement i crear l'ambient adequat. Molt important per a treballar el nostre cos, un bon escalfament. Així que anem amb un senzill exercici. Anem a començar a moure totes les parts del cos, però aquella part del cos que comencem a moure ja no para. Anem. Dits. Canells. Colzes. Muscles. Pit. Malucs. El cap. Tot el cos. I els genolls. Comencem a moure els peus i ja tenim desplaçament. Podem fins i tot baixar a terra i tornar a pujar. I a poc el cos va parant, els peus quiets, genolls, malucs, muscles, colzes, canells i dits. Vaja, sembla que ja hem escalfat bé. Doncs ara anem a fer una cosa molt difícil. Caminar. Sí? Per al teatre és molt important saber caminar. Moure's per l'espai. Moure's en totes les direccions. Podem posar música i així caminarem a distints ritmes. Lent. Ràpid. També podem desplaçar-nos a distintes altures. Més baix encara. O molt alt. Podem caminar allà, per on vulguem, per la lluna. I fins i tot podem volar. Amb el nostre cos tenim infinites possibilitats. Podem crear tots els personatges que vulguem. Obrim els peus, traiem el cul, col·loquem les mans i posem una veueta. I mira, així estem, jugant a fer teatre, jugant amb el nostre cos. Ai! Com estàs, Enric? Bé. Ai, mira, jo així, amb els xiquets i xiquetes. Escolta, on vas? Jo? Cap allà. Mira, t'acompanye. Ale. Anem. Ai, no vagis tan ràpid, Enric. Ui, ja vaig. Com heu vist, tenim infinitat de possibilitats. Podem crear el personatge que vulguem. Enric! Espera, que vaig amb tu. Adéu.